Bon dia, soc la Montse de la Torna i estic aquí per fer unes coquetes de Sant Joan, ja que ve la Rebella, i una manera molt fàcil de fer unes coques amb els nens o a casa tranquil·lament. La recepta de la massa de brioix ja us estarà a les descripcions perquè hi ha moltes receptes a Instagram, a les redes, i ara no és el cas perquè el que parlem és a l'acabament de la coca i com fer unes coques divertides inclusiu amb els nens. A la Torna nosaltres venem unes boletes de brioix congelades de 60 grams que es poden mà perfectes. Doncs comencem. Aquestes boletes de brioix simplement és amassar-les una miqueta, aplastar-les i posar-les, jo tinc aquí unes quantes preparades, amb una safata i al forn. Una safata de forn, les posem. Jo he fet 7 perquè així veureu les diferents classes de coca que he preparat. Bueno, som-hi doncs. No són les típiques coques de Sant Joan, de la cirera, del meló, no. Ho farem una mica amb fruita fresca. Crema pastissera, que podeu fer la crema vosaltres tranquil·lament o comprar-la ja feta sense cap problema. Les posem damunt de les coques, farem 3 coquetes amb crema, que posarem aquestes coquetes, els hi posarem la fruita fresca, farem una de mango, tallarem el mango a tiretes, ho podeu tallar com vulgueu, amb els nens allà, que ells mateixos decideixin com volen fer les coques. Aquesta de mango farem una d'albercoc, que ara és temporada i estan boníssims. Jo les tallo com ve. Vinga, som-hi. Posem una miqueta més. I la de cirera, que fem, posem cirera fresca. Perquè així variem. Una miqueta. Traiem el pinyol sobretot, si no... Vinga. Aquestes 3 de fruita les tenim. De moment no posem res més. He de netejar. Què més? Farem un especial de pistatxo. Per fer la de pistatxo necessitem una miqueta de crema. I jo aquí tinc una pasta de pistatxo que es ven normalment a cases d'espècies, la tenen. I aquí a la Boqueria segur que la trobeu. Aquí es troba tot. Què farem? La mesclarem. Posem una miqueta de res, perquè és molt potent ja per si aquesta pasta de pistatxo. Una vegada ja mesclada, la posem a la coqueta. Estendida. Què més? Ens falta, fem una altra que està molt de moda ara, que és el te matxa. Super antioxidant
I fem el mateix procediment que hem fet amb el pistatxo, que és una miqueta de crema i li posem el te matxa, que és aquest. Veieu? Jo em sembla que només bec aquest te. I mesclem. El mateix procediment. No us he dit els ingredients perquè vull que sigui sorpresa al final. Podia haver començat presentant tots els ingredients, però he volgut anar fent pel camí la presentació. Què més? Què més ens falta? Què més ens falta? La de xocolata. Clar, la de xocolata. Aquesta segur. Què teniu que agafar? Nutella, nocilla, el que vulgueu. Blanca, de dos colors, el que més vulgueu. I damunt de la coqueta. També no he agafat màniga expressament, perquè no necessiteu màniga, amb 2 culleres és suficient. I l'última, que a l'última no li posarem res. Res, ara us ho explico. La de pistatxo l'acabem amb pistatxo, que és aquesta. Un moment, és aquesta. La de pistatxo l'acabem amb pistatxo. Li posem pinyons. Clar, perquè tota coca de Sant Joan ha de portar pinyons. A la de les fruites i a la de xocolata també. La de te matxa li posarem unes avellanes. El te matxa, la fruita fresca no li va bé. Li va bé als fruits secs. Les avellanes li van bastant bé. Inclús el coco no està malament sec. Però amb unes avellanes, partidetes, ja que el pinyó està tan car, doncs potser que variem una mica amb altres fruits secs. L'última, res, sorpresa. Una vegada fet això, les anem a pintar amb ou, totes. Aquesta, que no té res, la de xocolata, ou líquid, molt bé, si no agafeu un ou, feu com una truita i listo. I a pintar-les. Totes les puntetes. Per què es fa això? Perquè el brioix agafi color. Perquè si no quedaria blanquet. No quedaria doradet i bonic. Una vegada això, sucre. Podeu fer servir sucre moreno, panela. Jo aquí he agafat el sucre normal, tradicional, però cada vegada s'està fent servir menys sucre. Baixem molt el sucre. I la de xocolata, aquesta una mica més de sucre pels nens. Aquesta també li posem sucre. Aquesta és especial. Ho tenim. Ja estan. Les acabarem quan surtin del forn. O sigui que ara les posem al forn, 200 graus, depèn del forn, 200-215 graus, uns 10 minuts, 15 minuts, depèn del forn. El forn a baix i a dalt. Ja han passat uns 10-12 minuts, vaig a veure com estan les coques. Bueno, estan molt bé, perfectes. Veieu? Tacaré el forn. Vale. La de cirera, albercoc, mango, la de pistatxo, xocolata, te matxa i aquesta de sorpresa. Les acabem. La de te matxa, una miqueta més de te matxa i poca cosa més, perquè ja és prou potent. Anem a fer la del pistatxo, que és l'estrella, crec que xocolata blanc. I tira per sobre, li fem unes ratlletes i està boníssima aquesta. I fem l'última,
que havíem dit que no havíem fet res. Ui, que me quemo. Anem a posar-li mató. Mató. Boníssim, mató i mel. Amb aquesta base li posem la mel. Una manera diferent de fer un Sant Joan, amb gustos diferents. I li posarem unes garrapinyades a sobre, com si fos un postre de mel i mató. I penso que està llest. Ho tenim tot. Espero que us hagi agradat molt. Penseu en els nens i que, bueno, que tenim les boletes ja preparades a la torna de brioix i només heu de fer això. I la imaginació. Un incís, també les podeu fer salades. Si voleu amb sobrassada i mel, queden espectaculars. D'acord? Vinga, moltes gràcies.